Sí, estic fent el màster en Estadística i Investigació Operativa. Actualment estic treballant a Eurecat, al Centre Tecnològic de Catalunya, com a bioestadística i bioinformàtica. Realment no ho tenia gens clar quan vaig sortir del batxillerat, però sí que tenia clar que volia alguna cosa relacionat amb l'àmbit científic. L'estadística em va cridar l'atenció, sobretot per la seva aplicació en l'àmbit de la salut. Bé, l'estadística està present en tots els àmbits, així que crec que té infinites sortides professionals. Per exemple, jo que m'he dedicat a l'àmbit de la salut, sé que es pot treballar tant en empreses privades, en farmacèutiques, laboratoris, hospitals, però també en banca, en temes de producció, gestió de qualitat, així que crec que té moltes sortides. Quan vaig començar el grau, diguem que estava com una mica en un període de prova, perquè no estava segura de si se'm donaria bé, estava fent mates, programació, que no ho havia fet mai. Aleshores, ben bé, no tenia moltes expectatives. Fins que vaig arribar a tercer, vam començar a fer optatives i sí que vaig començar a veure una mica la bioinformàtica, la bioestadística i vaig dir, jo vull fer això. Aleshores, com que el meu objectiu era arribar a ser bioinformàtica. Realment, podria dir que s'han complert totes les expectatives perquè volia treballar on estic treballant i del que estic treballant, així que... Realment la carrera m'ha resultat com massa teòrica, però tampoc sé com ho enfocaria d'una manera més pràctica. Llavors, podria considerar que no ens han arribat a preparar molt pel món laboral, però és veritat que jo crec que això és cosa d'un mateix, que jo recomanaria, per exemple, a tercera de carrera ja posar-se a fer pràctiques, buscar-se una mica aquesta preparació un sol. Bueno, com ja he dit abans, el meu objectiu era treballar del que estic treballant, així que podria dir que la feina perfecta per mi és la que tinc, però generalitzant una mica més, seria aquella on em deixessin llibertat per investigar i per innovar i com jo em sentia a gust. Doncs jo els diria que tinguin clar el que volen fer i que busquin feina o pràctiques relativament d'hora. I, per exemple, si algú té clar que vol fer econòmiques, que no es passi 2 o 3 anys treballant en una farmacèutica o en un altre àmbit, perquè al final l'experiència que preval és la de l'àmbit que tu vols triar. Per acabar, diria que sí que és cert que costa arribar al final de la carrera, però que, per exemple, tots els meus companys, els de la meva promoció, sí que és veritat que hem trobat tots feina relativament ràpid.